Com a escalfament, proposem tres exercicis que podem repetir dues vegades cadascun. El primer, caminar sense moure'ns del lloc, aixecar bé els genolls i trepitjant fort a terra. El segon exercici de l'escalfament, ens posarem amb els braços en creu i anirem a tocar la punta del peu contrari flexionant el tronc. L'últim exercici de l'escalfament és molt semblant a l'anterior. En aquest cas anirem a tocar el genoll de la cama contrària. La cama contrària la doblegarem i l'aixecarem de terra. Repetirem una segona vegada els tres mateixos exercicis. El primer exercici per la tonificació de cames que proposem serà amb ajuda d'una cadira i farem squats. Farem 10 repeticions d'aquest exercici. I el segon exercici per la tonificació de cames, treballarem els tríceps, també amb ajuda d'una cadira, i ens posarem de puntetes. Repetirem tots dos exercicis una vegada més. Thank you.
exercicis per la tonificació de les extremitats superiors, proposem dos exercicis més. El primer, amb ajuda de dos pesos petits, farem petites flexions de braços amb els colzes ben estirats. El segon exercici, molt semblant a l'anterior, també amb dos pesos petits, el que farem serà aixecar els braços lateralment. Al fer la repetició del primer exercici, podem fer un petit canvi. Aixecarem alternativament un braç i l'altre. Per fer els exercicis de rotació de tronc, ho farem estirats cap per amunt. El primer exercici que proposem serà estirats amb les cames doblegades i els braços estirats en creu. Farem rotació de cames cap a un costat i cap a l'altre. El segon exercici d'escalfament que proposem és el següent. Amb els braços creuats, anirem a tocar amb la mà contrària el genoll que aixequem.
com sempre, per acabar les nostres sessions, una tanda d'estiraments. En aquest cas, estirarem musculatura de l'extremitat superior i cervicals.